Jo m'havia de posicionar, perquè el que està molt clar és que en aquell país jo vaig fer, per exemple, un pòster i vaig generar com una acció que tenia a veure amb moure un grup de venedors de l'espai del carrer a una galeria i tornar al carrer, i l'eslògan o el títol era "Gràcies a la pirateria vivimos mejor", no? I és que realment en un país d'aquestes dimensions la cultura de masses arriba a les masses per mitjà d'aquests mecanismes de la pirateria, i això és evident. En aquests països és així i no hi ha una altra fórmula. O sigui, cinema, música, etc., productes X que tots tenim la necessitat imperiosa pel que sigui de consumir, arriben via pirateria a la gent. Vull dir que aquí la pirateria no opera igual, no opera amb la mateixa, no té aquesta dimensió social que té allà, no?